sang ataca els llençols blancs i fa amb violència. Que diferents que seríem tu i jo si haguéssim sabut veure el seu desig i llegir el mit en altres termes. Entendre que el reflex inclou sempre l'entorn, paisatges. No té cap sentit dir no m'agrada la poesia com no té cap sentit dir no m'agrada la música. I crec que això, doncs, que festivals com aquests doncs, permeten descobrir que, ostres, és que pot ser una experiència molt bonica i, a més, en un context com el que, com l'actual, en què crec que estem doncs, bastant assedegats de paraules i de trobar-nos i de que algú expressi les emocions perquè no, venim d'una època doncs, especialment difícil, doncs encara amb més motiu la poesia és més necessària que mai i aquest tipus d'actes em sembla que és una aposta molt interessant i molt bonica que s'ha d'agrair perquè evidentment la poesia sempre és una aposta. He tornat de la Sibèria amb el puny alçat i els llavis vermell de Rússia. Després, els dies res i un mur blanc, i clavava els ulls, tornassols de fam. Sempre està molt bé que se li doni un espai, a, no només a la poesia, a la literatura en general, perquè, com bé dius, doncs, de cara a l'estiu sempre hi ha doncs, més aquesta sensació de concerts, de cinema a la fresca, etc. I també un moment de pensar en la paraula dita i en la literatura crec que és important. És una bona manera d'incentivar la lectura també, no només la poesia com a espectacle, sinó la recerca després personal de la ciutadania en aquest aspecte. Hem escurçat distàncies, però seguim igual. Tenim a tocar l'aigua, el mar radiant des del balcó. ¿Cómo puso la marea cada vez? Me parece muy bonito y muy íntimo y me parece precioso el lugar. Me parece una propuesta diferente y creo que hay que acercar la poesía a la gente. Yo creo que ha sido una buena propuesta. Fer la poesia de tu a tu, escoltar-la, que hi ha aquesta intimitat i aquesta sinergia entre les poetes que expliquen els poemes, que expliquen secrets que no havien explicat altres vegades, i és una estona molt agradable i fa de molt bona sèrie. Un ombra vinguda de lluny. Els homes pleguen les botigues i tornen a casa. Pararan de nou la botiga i fumaran a la porta i la noia, que potser no és xinesa, ballarà per dins mentre serveix cafès. Sempre cal que algú mossegui primer el fruit llampant i venenós de mort, per saber que no podem tocar-lo. I aprenem així, sense gaire ciència.